Bon dia, tot el dia! El vídeo d'avui és un vídeo de curiositats. Curiositats sobre els Reis d'Orient. Després de la pantalla de títol. En català són Reis d'Orient. En castellà són Reyes Magos. Això vol dir que en català perden la màgia? No ho crec. A la Bíblia, només Mateu Evangelista parla de mags. Però probablement va ser un error de traducció, ja que el mot mag en grec pot traduir-se per savi, home de ciència, bruixot, matemàtic, intel·lectual, etc. Els reis no sempre han estat tres. De fet, fins al segle IV es va fixar que els reis fossin tres. Abans, la xifra variava entre 2 i 15. I fins al segle VIII no els varen donar el nom que tenen ara. Tenien altres noms. I varen dur 3 regals al nen Jesús: or, encens i mirra. I finalment, el rei Melcior està representat amb pell clara, perquè ve d'un país on la gent tenia la pell d'aquest color. És el rei en l'aspecte més vell, amb la barba i els cabells totalment blancs. D'altra banda, el rei Gaspar es representa de pell clara i té els cabells castanys, perquè ve d'un país on la gent és així. Com Melcior, va vestit segons un estil gòtic. Però una curiositat és que tradicionalment al coll el rei negre és Gaspar. I finalment, el rei Baltasar es representa de pell negra i va vestit segons l'estil dels àrabs, perquè ve d'un país on la gent és així. Però en les icones antigues, Baltasar no apareix com a negre, ja que era sinònim de no cristià i no es concebia que vengués un infidel. Però tenia la vestimenta i era representat com un àrab avui en dia. Si us ha agradat el vídeo, polseu like, el botó del polze cap amunt. Subscriviu-vos si voleu veure més vídeos així. Comenteu, m'agradaria saber les curiositats que sabeu sobre el rei mag. Compartiu-ho per totes les xarxes socials. I ara sí, fins una altra!